Etimològicament, la paraula ve del grec, de l'unió de dues paraules que són psique i lògia. Psique significa ànima, ment, i lògia vol dir estudi, tractat. Així doncs, quan ajuntem amb dues paraules, ens portaria a dir l'estudi de l'ànima. De fet, fins al segle XVIII no es va popularitzar el terme de psicologia. La seva representació simbòlica és la del PSI. És a com se li pronuncia a la 23a paraula de l'abecedari grec. El seu dibuix ens recorda a la imatge d'una papallona. A la Grècia antiga creien que quan una persona moria i exhalava l'últim alè, la seva ànima deixava el cos que sortia volant igual que una papallona. És per aquesta raó que a la mitologia grega es representa a la princesa Psique amb ales de papallona, per ser considerada la representació de l'ànima humana. Si voleu saber de què tracta aquest mite, us convido a anar al meu canal principal d'Àngels Vimar o clicar sobre l'etiqueta que apareix ara a la part superior dreta d'aquest vídeo. A les diferents llengües, com el català, castellà, anglès, francès i alemany, trobem com la paraula s'escriu amb el PSI. No obstant això, hem de dir que la RAE accepta que l'escriguem sense la lletra inicial P. Encara aquesta acceptació tothom l'escrivim de la mateixa manera i veure la paraula psicologia sense la lletra P, sincerament, ens sobtaria massa a gairebé tothom. Però, com defineix la RAE la psicologia? Doncs fa 5 definicions en la que entenc que és la part de la filosofia que tracta de l'ànima, les seves facultats i operacions, la ciència o estudi de la ment i de la conducta en persones o animals, la manera de sentir d'un individu o d'una col·lectivitat, la capacitat per a conèixer i comprendre la psicologia d'una persona i, per últim, la síntesi dels caràcters espirituals i morals d'un poble o d'una nació. Però nosaltres farem una definició més breu, com la disciplina que s'encarrega de l'estudi del comportament i conducta dels éssers vius. Així de simple. Originàriament, la psicologia formava part de la filosofia. Fins que no va arribar al segle XIX, no es va separar per consolidar-se com una disciplina científica. Aquesta separació es va produir a Alemanya, on els psicòlegs Helmholtz, Weber, Fechner i Wundt varen ser considerats com els pares de la psicologia científica. Més tard, es va difondre ràpidament per tots els països del continent europeu, fins a arribar als Estats Units d'Amèrica. Al segle XX serà quan es coneixerà un desenvolupament excepcional. La psicologia científica el que pretenia era tractar temes complexos, en el qual la metodologia fos objectiva i independent de la introspecció del subjecte. Són molts els criteris de classificació. Segons els mètodes, podem distingir la psicologia experimental, la psicometria, la psicologia diferencial i la psicologia comparada. També trobem la psicobiologia, la qual engloba altres disciplines com la psicofisiologia, psicofarmacologia, psicoendocrinologia, etc. Si ens anem cap a un altre extrem, en el que l'enfocament és purament social, trobem la psicosociologia. A més de les anteriors esmentades, trobem altres divisions com ho serien la psicologia infantil, la psicologia animal, la psicologia de la personalitat, la psicologia de l'aprenentatge, etc. I per últim, per finalitzar amb aquestes divisions, dintre de la psicologia aplicada, trobem la psicologia escolar, la psicologia de l'esport, la psicologia del treball, etc. i etc. Vist això, podem adonar-nos que quan parlem de la psicologia no podem reduir-ho només a un sol àmbit en concret, ja que és aplicable a molts que són força diferents entre si. Finalitzarem aquest vídeo de presentació dient que aquelles persones que ens apassiona aquesta disciplina és perquè no deixem de fer-nos preguntes constantment i tenim la necessitat d'entendre el comportament i la conducta dels altres i, per suposat, la de nosaltres mateixos. Donar una explicació és per a alguns de nosaltres un estil de vida. Omnes homines natura scire desiderant. Tots els homes desitgen per natura saber, va dir Aristòtil.